L estimo i respecto Jaume Alonso Cuevillas. I per això estic convençuda que les seves declaracions a VilaWeb, en les quals deia que resultava un exercici inútil i estèril eh, tramitar resolucions eh, a favor de l'autoterminació o la monarquia perquè podien tenir un càstig repressiu d'inhabilitació, etc., eh, les considero un error o, en tot cas, l'impossibilitat per ser membre de la mesa del Parlament. I explicaré els motius, des del respecte i des de l'estima. El primer motiu, sens dubte, és que Jaume Alonso Coevillas es va presentar al Parlament de Catalunya amb una formació política, Junts per Cat, que des de, des de l'1 d'octubre, i no cal dir fins ara, ha mantingut una posició estratègica molt ferma en mantenir la confrontació amb l'Estat, mantenir la denúncia de la repressió, mantenir la força de l'exili i les reivindicacions a Catalunya. I ha intentat, com ha pogut, mantenir posicions que finalment han xocat amb el seu soci de govern Esquerra Republicana que no hi estava en la mateixa línia. Però Jaume Alonso Cavillas, quan es presenta per Junts per Cat en el Parlament de Catalunya, sap la posició del seu partit i la defensa en campanya electoral. Però, a més a més, les demana ser membre de la mesa del Parlament. Aleshores, hi ha un primer motiu, és a dir, tu no pots fer campanya per una estratègia de confrontació amb l'Estat, una estratègia de fermesa, no pots demanar que representar aquesta, aquesta idea, aquesta estratègia en la mesa del Parlament i després, eh, quan t'hi poses, espantar-te i dir que millor no fer-ho. Perquè vas aleshores estàs posant en qüestió un eix central de la teva formació política que és l'estratègia de denúncia i de fermesa i de confrontació. El segon motiu pel qual no es podia mantenir com a membre de la mesa és perquè, i aquest és una, una mica més profund, és perquè eh, Uh, Junts per Cat ha dit en tot moment que havia estat molt crítica a les posicions de, del, del president Torrent, que sí que van ser posicions d'acotar el cap i de, i de fer una passa enrere, i per tant no van ser de fermeses, i durant tot aquest procés Junts per Cat va ser molt dur en la seva denúncia crítica respecte a aquesta estratègia que la consideraven xamberliana, uh, de pa i vagament de marxa enrere, d'acceptar les pautes repressives de l'Estat. Uh, això va culminar amb la inhabilitació del president Torra que es va mantenir ferm en una pancarta de denúncia pels presos polítics en el moment en què tu no hi estàs d'acord amb això estàs posant en qüestió tot el que ha dit Junts per Cat respecte a Esquerra i al president Torrent i també estàs posant en qüestió el propi president Torra en la seva actitud de formesa defensant el dret a poder posar en democràcia una pancarta democràtica en defensa d'uns presos Clar, aleshores no pot ser que, en fi, si vols pols no vagis a l'era. Si no estaves d'acord amb tota aquesta estratègia, no té molt sentit que, la... que després la vulguis defensar com a diputat, perquè això entra en contradicció. I finalment hi ha una altra cosa que també és molt important. Quina mena d'independentisme és aquell que a la primera que l'Estat comença tota la seva maquinària repressiva i arriba a la bogeria, al punt extrem de no permetre debats parlamentaris en un Parlament. Abatem, baixem el cap i diem, ai, doncs no, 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 perquè ens passaran cosetes, ens caurà la marabunta al damunt, la marabunta repressiva, el Suprem, l'Audiència, el, el, Constitucional, el som Son Corda. I per tant, l'Estat arriba a la, a la barbaritat democràtica i repressiva de dir de dir que en un Parlament democràtic no es pot debatre sobre l'autodeterminació? Encara més, podem debatre sobre l'autodeterminació de Palestina o de Sàhara, però no de Catalunya? Debatre, no exercir-la, eh? I acceptem que es vagin restringint llibertats fonamentals de pensament i d'opinió i llibertats parlamentàries per por una inhabilitació? Quina mena d'independentisme és aquest? Que la primera que ens ensenyen la llum vermella baixem el cap? acotem el cap, així volem la independència. Repeteixo el que he dit, estimo i respecto Ja amb Alonso Coevillas, però es va equivocar volent ser membre de la mesa si pensava això. No sé si es va equivocar en la seva pròpia formació, però en tot cas sí que és evident que ha fet mal, perquè hi havia hagut una actitud de fermesa durant tot aquest temps que ell trenca. I jo, personalment, com a, com a amiga seva i com a ciutadana independentista, estic demanant, per favor, que a la primera de canvi no ens posem de genolls. Si acceptem, si ja acceptem, Jaume, que no puguem ni debatre l'autodeterminació o no puguem ni debatre la monarquia, que és una institució política al Parlament, si acceptem això, escolta'm, deixem-ho córrer tot, anem a, fer, anem a fer pujolisme, anem a fer autonomisme, anem a fer montillisme, deixem-ho córrer, estem vençuts i alguns hem decidit que no estem encara vençuts.